Em sento privilegiat un any més de poder dir unes paraules en aquest acte institucional de l'11 de setembre, Diada Nacional de Catalunya. Un dia en què els catalans commemorem el sacrifici d'aquells que van lluitar fins l'últim alè en defensa de la llibertat de Catalunya el 1714. Un dia en què els catalans d'avui hem decidit fer coincidir amb l'organització de les concentracions populars més massives de la història d'Europa. Un dia en què sortim a totes les televisions del món com un poble unit i persistent en la nostra causa pacífica i democràtica per la llibertat i el benestar de la nostra gent. Avui tornem a dir a Europa, tornem a dir al món, que Catalunya no vol seguir formant part de l'Espanya bloquejada, corrompuda i antidemocràtica. Avui tornem a dir que volem construir un estat català al servei de la seva gent, al servei del benestar, de les oportunitats, del progrés i de la justícia. A les eleccions del 27 de setembre, les forces independentistes van guanyar una majoria absoluta amb l'encàrrec de portar el país a les portes de la independència. Rubinencs, per convicció democràtica, obrim aquesta porta amb totes les nostres forces, sense que la llibertat del nostre país i un futur millor pels nostres fills ens faci mai mandra. En paraules del president Carles Puigdemont, no són èpoques per covards, no són èpoques per temorosos ni per fluixos de cames. President, nosaltres no afluixem, nosaltres no abaratim el somni, no defallirem en la independència de Catalunya, en la defensa de Catalunya. Estem al servei d'un ideal just, d'un ideal noble, el benestar, la dignitat i la democràcia. Rubinencs, un any més, amb tota la il·lusió i amb tota la fermesa, sortim a cridar: visca Catalunya lliure! Visca!